Et convidem a quedar-te perquè ara farem una mena de grup de discussió on us demanem també a vosaltres que us quedeu i també vindran aquí els participants de la taula rodona anterior amb la intenció que hi hagi una mica de discussió amb el públic, no? Simplement Correcte. el públic podrà, durant aquests 45 minuts que queden, fer-vos preguntes i així també podreu aprofitar per acabar de perfilar una mica els temes que hem anat tractant durant les D'acord, dues taules, si us sembla bé. Sí, molt bé. sí, sí. Sí. I tu, Freddy, si et sembla bé, doncs també ets Sí, benvingut a sí, quedar. sí. Sí, estaré pendent. Moltes gràcies. Va fer la pregunta. Hola, què tal? Jo vinc de Baja Califòrnia, de Tijuana, i allà hi ha moltes persones mexicoamericanes i un dels problemes que ells tenen és ells creixen als Estats Units i després ells aprenen l'espanyol dels Estats Units. I quan van a Mèxic hi ha com un conflicte, no? De que no parlen bé i molts insults relacionats com a traïdors a la pàtria. No? I no sé si la vostra experiència com quan aneu a Filipines o al país on sou, hi ha aquest conflicte, no? De vosaltres penseu, a Mèxic passa molt que és jo pensava que parlava bé espanyol fins que vaig arribar a Mèxic i em vaig adonar que no parlo bé. Doncs no sé si us ha passat aquest tipus de conflicte i si podríeu parlar de com ho solucioneu. Moltes gràcies. Sí, és una cosa que passa i de fet als Estats Units també passa. Tenim constància de que l'accent americà és com molt fort i la gent que parla en tagalog amb accent com molt d'Estats Units és objectiu com de burla o de mofa. No? Una de les coses que lliga més amb la pregunta que va fer abans el Jaime de qui s'apropa a aprendre, no? Les llengües de les famílies, precisament una de les barreres és també aquesta, perquè a nivell com col·lectiu sí que hi ha una cosa de que si no parles l'idioma perfecte, d'alguna manera a nivell grupal sempre hi ha com burles o hi ha com assenyalament, no? I això tampoc ajuda gaire a que tu vulguis aprendre, practicar-ho, equivocar-te, no? Que forma part també de l'aprenentatge d'un idioma. I llavors tot això també són coses que et tiren cap enrere a la gent que vol com reconnectar o reaprendre, no? Aquestes llengües familiars. I bé, també això, no? que sí que passa a la comunitat i és una barrera que o tens com un caràcter, no? Que no tens gaire vergonya en poder fer-ho, o també passa, i està molt lligat també amb un tema de qui és de Filipines, o sigui, hi ha un tema, no? Que també passa als Estats Units, que és un debat comú a totes les diàspores filipines, i és què és ser filipí, filipina, qui és més filipí, qui és més filipina, quines són els filipines de veritat, que són les que han nascut i criat a les illes i a les diàspores. No? Això és un debat que sempre hi ha entre qui ha nascut a la terra mare o s'ha criat allà, no? I les diàspores. No? Llavors sí que es fa servir molt la llengua com un marcador absolut pràcticament d'una identitat concreta. No? I això crec que és una cosa que s'ha de començar també a deconstruir i que va molt lligat amb això, i crec que per això també es reflexa, no? En qui t'està assenyalant que no estàs parlant concretament o correctament o com s'hauria de parlar aquesta llengua, i al final ens estem tirant una miqueta pedres entre nosaltres, no? Amb un debat que jo crec que és fals, de què és ser, no? De que hi ha una normativitat del filipino-filipina de manual, perquè això no és realista. No? I aquest debat sí que està bastant encès entre això, persones que estan a les illes i persones que estan a les diàspores, que al final estem intentant reconnectar amb les nostres arrels i veiem que també hi ha barreres per part de les pròpies, no? Comunitats que estan aquí. Sí, és interessant aquest tema.
Algú més vol respondre, també de l'altra taula? Una pregunta, doncs mira, perfecte. Vale. Moltes gràcies. El tema que estem tratant a mi m'interessa molt també i té a veure, clar, amb el purisme lingüístic que està a totes les comunitats arreu del món, a uns llocs més que a uns altres. A mi em va sorprendre molt també conèixer més al voltant del buen chabacano, també el bon parlant de xabacà. Vull dir, això era també per si volia saber un poc la vostra experiència amb el xabacà, o quan aneu, sí que hi ha una percepció de millor, d'una valorització del xabacà, o què us pareix des del vostre punt de vista? Bueno, és que el xabacano, de fet, es parla en llocs molt concrets. Sí. Llavors, no és una cosa, i jo crec que ni tan sols és un tema que sigui un tema fins i tot a la comunitat, però sí que, clar, el xabacano, com passa també aquí amb altres llengües, òbviament parteix de la normativitat de la llengua, d'això de la llengua de manual. Llavors, la nostra experiència amb el xabacano, sí que hem conegut gent que parlava el xabacano, i per nosaltres és un xoc perquè és com sentir dins de que t'has socialitzat en la societat espanyola, sentir com un mal castellano, no? Llavors, és com... La percepció, perquè és un crioll, Sí. però... Si podeu donar una mica de context, potser, perquè potser no tothom té clar què és el xabacano. Sí, és com... Sí, és una llengua que, diguéssim, que és derivada del castellà, que ha sigut com una... Criolls. Sí. Tagalo, xabacano, llengües bisayes, però que ja té normativització, ja té l'ensenyament en les escoles, el Principito en xabacano, vull dir, ja té publicacions, per això. En realitat, el xabacano, si escolteu mares per a les famílies filipines, seria això, parlant en castellà. Seria... Perquè al final, sí, són paraules castellanes, però com es diu, la gramàtica tagala. Les estructures didàctiques. Sí, i seria això. I el xabacano, com el nom ja diu, és com una manera despectiva de... Sí, però això ha passat molt amb els criolls tot arreu del món, moltes voltes, la qüestió denominativa. Però a més el tema de la normativitat, que crec que també és important, el del purisme, perquè al final el tagàlog, al igual que altres llengües també regionals filipines, al igual que altres llengües, sobretot, o sigui, la seva característica principal és la flexibilitat, precisament és la no norma. O sigui, al tagàlog i a les Filipines no hi ha una manera, pot existir certa institucionalització, però sí que a nivell social i a nivell, diguéssim, històric, són llengües que no tenen normes. O sigui, per dir una cosa hi ha moltes maneres de dir la mateixa cosa. Llavors, això connecta molt amb la nostra manera de fer, de pensar, de viure i de comportar-nos a nivell social. Vull dir, aquesta flexibilitat, i el xabacano al final s'ha tingut aquestes estructures, però amb les llengües, amb el castellà, així com i amb altres llengües que hi hagin al voltant, doncs al final el que ens interessa també és que es mantingui aquesta estructura. O sigui, per nosaltres les llengües, més enllà del que es parli, és que aquesta estructura cognitiva, no per així dir-ho, es mantingui, perquè aquesta és l'essència filipina. Més enllà de la denominació, la categorització, inferiorització, o sigui, si hi ha aquesta estructura flexible, que al final és l'essència del caràcter de les illes, hauria d'estar interioritzada com una llengua també pròpia, no? Per això a mi em va sorprendre, en xarxes socials, el buen chabacano, vull dir, amb aquesta idea tan prescriptiva, que és molt més de les cultures estàndards occidentals, per això em va sorprendre. Si puc fer una altra pregunta? Breu, val. Anava dirigida per al company de la llengua del romaní, Caló. Volia preguntar-vos... Sabem moltes voltes que les llengües d'herència, a la tercera generació és quan es van perdent. Això passa, per exemple, amb el romanès al País Valencià.
Quina experiència és la que teniu al voltant de la segona, tercera generació? Observeu alguna diferència? Gràcies. A ver, por la parte como por ejemplo si hablamos de algunos países en concreto, pues es cierto que con el tiempo, porque como decía antes, si es una lengua que no se usa, no es que se va perdiendo, se va como apartando y se va usando, ¿no? Como por ejemplo, si hablamos, si yo tengo que trabajar y tengo que usar un idioma y también ya en familia lo uso, pues el mío como que lo aparto por un momento. Pero, por ejemplo, esto va país por país. Si, por ejemplo, hablamos de Macedonia del Norte, en Macedonia del Norte pues tenemos una localidad que se llama Shutka, que es un país, como podría decir yo, en este caso, como por ejemplo Barceloneta o Gracia, pues son todos gitanos. Estamos hablando de una masa bastante grande, de una población bastante grande, y ahí el romano es muy dominante. Por lo tanto, toda la tienda, el trabajo, los socios, pues son todos gitanos, tienen la policía, tienen un juez, es como un estatuto aparte, entonces claro, ahí se mantiene bastante bien. Si por ejemplo hablamos con otra parte de generación que también es una lengua dominante, que es romano de lo Carderash, de la variante Carderash, pues ahí se ha mantenido hasta 20 años muy intacto. Además, todos los diccionarios que se han hecho, pues han ido trabajando con una parte de lo Carderash como variante, porque es bastante completo como romano. Pero la inmigración, cuando han empezado a emigrar y a ir fuera, pues estas generaciones ya empiezan a usar palabras de otro sitio. Por lo tanto, nuestra lengua, por ejemplo, es una lengua indoeuropea. Por ejemplo, de la inmigración desde la India a llegar en Europa, pues sabemos contar hasta los 6, que es Yek, Dui, Trin, Star, Panch, Shov. Y después, pues llegando en Grecia, pues empezamos a contar del 7 al 10, que es Seftah, Octonia, Desh. Por lo tanto, no es. Y esto, pues, drom, es una lengua, es una palabra romaní, griega, es un cacalle, camino, por lo tanto, y esto es normal, pero tenemos la estructura que en estos últimos 30 años, 40, pues se está trabajando muchísimo en la parte, por ejemplo, gramatical, y en toda la persona empiezan a estudiar. Tenemos universidades romanología, por lo tanto se estudia la historia, se estudia la cultura, se estudia la lengua, entonces se mantiene, pero se ha ido perdiendo, claro. Alex, claro. Entonces. Jo volia plantejar dues situacions de, com diria jo, de comunitats que estan patint amb la seva llengua, però des d'una visió diferent dels que heu plantejat aquí, no? Són dos territoris, un és al nord de Catalunya, el Vallespí, i l'altre és com es diu? L'Alguer. L'Alguer. Patricia, no vull provocar, no vull provocar-te, però perquè la Patricia sap molt d'això. Doncs al nord de Catalunya, nosaltres diem nord de Catalunya perquè considerem el poble d'aquella zona com països catalans, i allà el català, des de la llei del 7 de gener, si no m'erro, de política lingüística de França, et van establir una única llengua francesa, no? Oficial, que és el francès. Per tant, tots els que no tenien com a llengua francès, doncs no està reconegut ja per llei. Per tant, és molt dur això, no? I a Vallespí, precisament, la gent, les noves generacions, una mica el que comentàveu aquí, s'avergonyeixen quan parlen la seva llengua pròpia, perquè el francès és la llengua de l'Estat, és la llengua de... No? Allò que heu comentat abans, més o menys un paral·lelisme es pot establir aquí. I em sembla, aquí em corregirà la Patxusca, si no ho explico bé, a l'Alguer passa una cosa semblant, que la seva pròpia llengua es veu com una cosa inferior
i la gent ho parla com amb vergonya, no? Com jo volia parlar millor, però em surt això, s'avergonyeixen per la seva pròpia... I això evidentment afecta molt. I un tercer cas, i acabo, que és una llengua que es diu, segurament ho sabreu vosaltres més que jo, Mapudungum. No sé si algú... d'acord. D'acord. Doncs el Mapudungum, nosaltres des del projecte que treballem al Xerrem, un noi jove, un estudiant, que va venir aquí, és lingüista, i la seva llengua és el Mapudungum, el Claudio. No sé si ets tu que estàs aquí. No, Vale. El Claudio es va posar en contacte amb nosaltres i va mirar el sistema que utilitzem nosaltres per ensenyar català a la gent que no parla o que no entenen i va pensar que aquest sistema ens podia funcionar també a la resta de les llengües minoritzades. I va fer un estudi de postgrau, de màster, es va basar en el projecte Xerrem, analitzant fins a fons la seva metodologia i va fer el seu treball que va treure era sobre això. I ara, pel que ens va dir, està estudiant per instal·lar aquest mètode per salvar el Mapudungum perquè es pugui, que no desapareixi. No? Jo crec que sempre... No, allà, al seu poble. Sí, perquè no desaparegui allà. I aleshores la primera cosa que ha de fer, evidentment, és traduir, però adaptant, perquè una simple traducció no té res a veure amb la llengua pròpia, no? Traduir i adaptar-lo a la realitat d'allà. I si una cosa així funciona, jo ho poso damunt la taula, que està a l'abast de qui vulgui. És a dir, que és un recurs més per practicar adaptant aquest mètode a qualsevol llengua, perquè s'ha demostrat amb l'estudi de Claudio, és una cosa universal, és a dir, es pot adaptar perfectament. Evidentment, segons quina llengua no serà possible. No sé, per exemple, a la Guma, no sé si a la teva llengua es podia també aprofitar, però jo ho dic com a recurs que sempre ens lamentem que les llengües estan allà amb risc de pèrdua, però hem de ser també resilient per intentar trobar sempre la manera de salvar la situació. Gràcies. Hi ha alguna pregunta? Vale. Jo també estic esperant el meu torn. Sí, jo també en tinc una. És trampa si en fem nosaltres, no? Doncs bé, jo tinc una pregunta per a en Seu. Bé, jo vinc de Girona. Jo treballo en la zona de Girona Est, que és més o menys tota la part, no sé si algú ho coneix, però hi ha com Vilarroja, Grup Sant Daniel, i també està Font de la Pólvora. Bàsicament allà hi ha moltíssima comunitat gitana, no? I bé, aquest temps treballant amb ells i tot, no? I mostrant interès per la seva cultura i tal, he vist que hi ha com... La societat allà, la comunitat gitana, estigués dividida en dos. Una part, aquella comunitat que és més oberta i que té ganes de mostrar la seva cultura, els seus orígens, i l'altra part que és molt més hermètica, que no es vol obrir i que no vol que es conegui molt de la seva cultura o de la seva llengua, una mica com a mecanisme de defensa, jo trobo. Clar, i això per extensió estic veient també, per el que he anat parlant amb persones gitanes i d'altres associacions que estan organitzades allà, clar, m'explicaven que a Espanya hi ha un fenomen bastant curiós que no es troba a la resta d'Europa, corregeix-me si m'equivoco, però que a Espanya el caló o el romaní no es parla pràcticament. En canvi, et trobes a França o en altres països europeus que la comunitat gitana, el poble gitano, sí que parla aquest idioma i es va transmetent. De fet, a més, a part del calor romaní allà a França, ara que mencionàveu Catalunya nord o sud de França, la comunitat gitana, de fet, allà parla català i preserva la llengua catalana, és que és l'única que ara mateix allà està conservant això i molt orgullosos que estan. Per tant, la meva pregunta és,
sigui, què està passant dins de la comunitat gitana? Què ha de canviar o quina reflexió ha de fer tant la comunitat gitana com la comunitat catalana perquè s'apropin a aquestes dues cultures que en el seu moment devien estar connectades però que per fenòmens històrics es van acabar separant? No sé des de la teva associació com treballeu això des de la comunitat gitana. Claro, a ver, es una pregunta bastante que nosotros también no lo hacemos a veces y a veces cuesta. Por ejemplo, mira, hoy me he traído diccionario y lo di aquí al compañero. Es el primer diccionario de romano-catalán, catalán-romaní, hecho por mí y por Ignacio Javier Diego, lingüista de la Universidad de la UB. Muchísimos gitanos, para hacerte una reflexión, muchísimos gitanos apoyaron esta iniciativa y el otro como que, no digo que atacaron, pero que no se puede transmitir nuestra lengua. A ver, entonces la pregunta que nos hicimos, ¿cómo podemos que la gente no sepa una lengua y prohibirla cuando tú no la estás hablando? Y primero empieza a aprenderla, a hablarla y después ya hablaremos. Entonces, claro, es un poco, yo puedo imaginar, hay una parte de la población gitana, no quiero decir que hay una parte más evolucionada y la otra menos evolucionada, no, pero es cierto que si hablamos por discriminación, persecuciones, porque antes decía 250 pragmáticas, leyes en concreto, de dejar de ser gitano, de dejar de hablar romano, de dejar de vestirse de una forma. Estas leyes antigitanas, estamos hablando del 1499 hasta 1749, hasta 1800 y algo, pues ha habido leyes antigitanas. Entonces, claro, a pesar después del holocausto romaní, estamos hablando del 500.000 de gitanos murieron en los campos de concentración, exterminio, a no hablar de las fosas comunes. Entonces, claro, también todas estas persecuciones han hecho crear un miedo de la población colectiva, mental, de la población romaní. Hay una parte que no es que tengo... Una vez una sobreviviente dijo, mi hija no ha vivido el holocausto, pero lo siente. Entonces es como es tramandar, ¿no? Este miedo, tramandar este miedo. Entonces yo creo que desde un punto de vista nosotros como trabajamos, que tenemos que dar a conocer nuestra lengua, nuestra historia, nuestra cultura, justamente porque pasaron alguna cosita, porque no nos dejamos y no nos permitimos dar a conocer bien. Entonces también puede ser una causa, ¿no? Que creo, a ver, el holocausto no fue una causa porque el pueblo ya conocía bien al pueblo romaní, ya conocían sus factores, pero por ejemplo, cuando lo llegan los gitanos en la península ibérica, traen consigo algo muy valioso, traen consigo el sánscrito, es la madre de las lenguas, y nadie dio importancia a esto. Lo que hicieron los reyes católicos fue prohibir una lengua sin estudiar mucho de dónde viene, qué era. Entonces, claro, este tipo de grupo es difícil trabajar, pero yo creo que estamos hablando de, como decía antes, el Calón pensó a transformarse, a dar vida del 1800-1900, era un intento que pensó a recuperar algo, alguna frase, alguna palabra, dando vida a la gramática con la gramática castellana o el catalán en este caso, pero claro, hay una parte del grupo que se quedó muy cerrado. Entonces, nosotros como con la generación lo que hacemos es hablar al impacto histórico, qué es el pueblo, de dónde viene, qué es, cuál es su transformación, cuál es su percurso. Entonces nosotros, por ejemplo, de Cataluña, hacemos viajar siempre a otros países de Europa para que conozcan otro tipo de gitano. Piensa que desde Barcelona hace solo 30 años no se viajaba, hace 20 años, yo llevo aquí 15 años y desde aquí hicimos muchísimo. Hay gente que hoy en día piensa diferente, la juventud. Y cuando visitamos, porque también tenemos un camino, un proyecto que se llama Diquina Vistar, que significa mira y no olvides, y hacemos cada año, preparamos los viajes para Auschwitz, para conocer la historia. Y entonces esto es una forma también de conocer tu historia bien. Además, hay una parte de población romaní que piensa de conocerse cuando no conoce. Y esos son factores también falsos. No dar a conocer una parte cuando no es realidad así.
Entonces, hay mucho trabajo atrás de esto. Pero es cierto que hay esta parte. Hay una parte que lo ve bien y la otra parte que no ve bien. Entonces, es una lucha muy interna que tenemos que hacerlo con una delicadez y no es fácil. No sé si te he respuesto, si te he dado la respuesta, però... No, sí, m'ha agradat la reflexió. Donar-li una volta, sí. No, només l'únic per dir, ja per aprofitar, doncs, que jo he anat a veure l'exposició que hi ha al Museu d'Història i que us animo a que aneu a veure-la perquè és espectacular, Val molt la pena. ¿Podría hacer como un apunte a esto? Por fin, solo como 3 apuntes, ¿vale? Que creo que dentro de todo este debate sí que creo que hay como 3 conceptos que hay que tener en mente a la hora también de cómo añadir un poco de reflexión a esto, ya que es una cosa muy compleja, como comenta el compañero, también con nuestros pueblos, ¿no? Dentro de pueblos oprimidos por un sistema hegemónico, y es uno, el concepto de comunidad, ¿no? Esto de las 2 partes, bueno, pueden ser 4 o 6. Como este concepto de comunidad como un ente homogéneo, ¿no? Donde no tenemos nuestras disputas, nuestras luchas, nuestros debates políticos internos, creo que se tiene que normalizar. ¿Por qué? Porque somos pueblos, somos comunidades, que yo problematizo mucho esta palabra, que hemos vivido años, siglos de extractivismo, de violencia sistémica y sistemática. Por lo tanto, yo creo que es súper legítimo sentir desconfianza, ¿no? Como mínimo a la hora de qué estamos transmitiendo o qué estamos compartiendo con las sociedades más hegemónicas, ¿no? Que al final también hay temas de racismo estructural, hay temas de, bueno, histórico-políticos, como hemos dicho antes, que vienen mucho de toda la lógica colonial, y también un poco un concepto que se está hablando y se está recuperando mucho dentro de todo este debate debido a lógicas extractivistas que han habido continuamente hacia nuestros pueblos, ¿no? Aquí en Barcelona y en Madrid ha habido zoológicos con personas, zoológicos humanos, ¿no? Con prácticamente todos los pueblos que estamos aquí. Entonces, bueno, es normal sentir esta resistencia y que haya parte de las comunidades que puedan ser esto, ¿no? Y el concepto que se está trayendo mucho es el concepto de Eduard Glissant, que es el derecho a la opacidad, que es el derecho a que nuestras historias de nuestros pueblos, culturas, costumbres, lenguas, idiomas no tienen por qué ser conocidas por todo el mundo, ni tampoco tienen que ser traducidas para que todo el mundo lo entienda. Entonces es un poco un concepto que creo que es importante empezar a trabajar, como el derecho a la opacidad de los pueblos que sistemáticamente siempre han sido sobreexpuestos, ¿no? Entonces creo que dentro de todo lo que dice el compañero, creo que está bien traer estos 3 conceptos, ¿no? al debate. Perdón. Yo también quería añadir unas cosas, porque somos de Pakistán, es un país bastante lejos, cultura totalmente desconocida, de punto de vista de aquí a allá y de allá a aquí. Y luego una religión totalmente transformada. ¿Cómo? Porque somos de religión musulmanas, pero pertenecemos de cultura hindú. Entonces no mezclamos con gente de Magreb, mezclamos más con gente de India, pero hay movimiento radical cada vez que nos dicen los países política de odio con India, entonces se intentan obligar a llevar cultura musulmana como de Magreb. Entonces cada vez las mujeres llevan hijab, burka, eso, niqab más, se tapan más, pero solo tapando no se podían ser musulmán. Se siguen practicando cultura hindú, porque cultura hindú se practica en religión cantando, pero se hacen canciones místicas, pero las mujeres están aisladas y invisibles en nuestra región. Y luego se ganan todas prácticas, todos movimientos religioso y cultural a poner las mujeres invisibles y inaccesibles. Las mujeres no podían opinar, no podían participar, entonces cuando están más invisibles tienen más honor.
Encima, venimos aquí a encontrar mejores condiciones de vida, el paz y también buscar trabajo y buena clima. Y somos muchos aquí, pero tampoco queremos mantener nuestra identidad porque sabemos fallos que donde andamos hay una política injusta y manipulada. Y luego una religión, un estereotipo solamente vestimenta simbólico de mostrar que somos musulmanes y eso también estamos súper nerviosos. Nuestros filosofías que aprenden en la escuela, cuando arriban, cuando tornan a casa, se cambian el vestimenta y practican una cultura de casa. Durante el día están llevando otra cultura. Entonces estamos pasando una fase de transición, de transformación de cultura. Necesitamos soporte de instituciones que nos ayudan, asociación como nuestra, que tienen visión, somos modernas, queremos aprender, integrarnos y queremos transformarnos a una vida del Pau y integrada. Para eso volem aprender y transformarnos en lloc de conservar nuestra cultura, nuestro idioma, diversidad. Rechazamos todo esto y queremos vivir como catalanes y catalanas. Por eso demano soporte institucional, porque cultura que hemos vivido tampoco era nuestra cultura, una cultura manipulada pura. Y cada vez a partir de 11 de septiembre de año 2000 hay un movimiento de obligarnos a vivir y taparnos y mostramos una cultura musulmana en una manera que no pertenecemos nunca. Entonces rechazamos todos estos movimientos, queremos vivir y convivir una vida de paz, de alegría y bien integrada. Gracias. Jo me quedaria a fer altres 3 o 4 preguntes que m'he quedat amb ganes abans, però no podem perquè realment ja portem arrossegant una mica de retard. Us proposo com un petit exercici, no? Com si estiguéssim a classe, vale? I hem de fer un exercici com conclusiu de la sessió, vale? I aleshores us convido a dir cadascuna, perquè abans m'ha creat molt l'atenció una cosa que has explicat tu, Uma, sobre l'impacte dels vostres projectes en les persones participants, i ara també una mica feies referència al que explicava la Madú, no? Amb la Hager de Problema, no? L'impacte del projecte en les vides de les persones usuàries, de les persones a les que se dirigeixen, que en el vostre cas al mateix temps es reprodueixen el projecte i l'enriqueixen, no? Per tant, us demano de dir, no sé, una paraula, si voleu una frase o 3 paraules per resumir quin impacte, quin efecte creieu que està produint el projecte que heu vingut a presentar en les persones a les quals es dirigeix aquest projecte. No sé si m'he explicat i si... Puc pensar-hi un momentet. I qui vol començar? Si algú ja ho té clar, doncs ho pot. Pots començar, Mireia? Jo diria el combatre discursos racistes que associen la migració com una amenaça, no? Un perill per una llengua, una identitat. Crec que fent aquest projecte estem contribuint
com a combatre aquest discurs i realment la migració té un paper molt important i molt positiu en l'evolució del català i de la llengua. Jo resumiria amb dues frases, dues paraules correlacionades, no? Empatia i autoestima. Doncs jo diria el que vam pensar, no? Alguns alumnes, la nostra llengua també existeix i també és apta per a àmbits acadèmics. Doncs jo amb el projecte UAL diria que la Magic té quasi 3.000 anys d'història, però que també, com totes les llengües, doncs, també pot ser una llengua actual, una llengua que es troba en el món digital i que pot seguir avançant igual que la resta de llengües. Bueno, jo diria que a Proyema el que impactem és el desenvolupament personal com a persona, com a jove que acaba d'arribar, demostrar-te que pots arribar a ser el que vols i també canvi de mirada, no? De cara a les persones que tu rebes com a alumnes, però també canvi de mirada en la teva percepció personal. Vale. Bueno, 3 frases. Reconnexió amb la història i la memòria col·lectiva, consciència cap a la justícia social i global i contribució a l'alliberació dels pobles oprimits. Esa és nuestra Biblia. Yo diría fuera las barreras lingüísticas, ¿no? No al racismo y la xenofobia, rechazo a la exclusión del grupo étnico y al desarrollo y crecimiento en nuestras lenguas. Otra parte es el entendimiento entre los seres humanos en una lengua. Esto es lo más importante. No ser selectivos de discriminación en la lengua por tu mala pronunciación o por tu mal aprendizaje. Simplemente decir entendimiento entre todas las etnias que existen en la tierra. Gracias. Decir algo, creo, Freddy ha levantado la mano. Hola. Et sentim, Freddy. Sí. De mi parte, quería resumir también esto, una palabra clave, la igualdad. Es decir, algunas lenguas como las que han expuesto los representantes y caso del quechua, nos encontramos en unas condiciones de desigualdad en el entorno donde estamos, en el caso de Barcelona, porque tenemos una doble barrera que superar, que es la integración de la propia población inmigrada, caso de los países andinos, en el entorno de Cataluña, y tenemos la otra barrera que superar, que es el aprendizaje de la propia lengua. Y eso nos hace pues una doble barrera. Por eso reclamaría una igualdad de condiciones con el apoyo de las instituciones públicas, los organismos responsables de promover y de preservar y de proteger las lenguas, caso como Lingua Pax, que hace posible pues de plantear temas de este tipo, la que se está tratando. Entonces, a partir de ahí, yo creo que iremos superando estas barreras y iremos promoviendo, en caso del Centre Rimàs en Barcelona, nuestra lengua, nuestra cultura, para enriquecer a la sociedad en la cual vivimos. Muchas gracias. Bueno, por mi parte, creo que tenemos un sueño muy grande como pueblo romaní. En Europa ya existe este sueño. Y aquí el deseo que tenemos más grande, que cada madre gitana pueda hablar en su propio idioma a sus propios hijos. Es un sueño que tenemos. Yo creo que es el derecho y la cosa más bonita que exista
en la vida, que cada madre puede hablar a su propio hijo con su propio idioma. Y bueno, justamente el romaní no necesita ser salvada porque ya estamos hablando más de 14 o 20 millones de gitanos hablante de romaní, por lo tanto necesita ser hablada. Y yo diría que cohesión social es importantísima y también inserción laboral de comunidad inmigrante que están viviendo aquí y justicia social y soporte institucional es imprescindible. Gracias. En resumen, jo diria que en cada societat de tot arreu trobarem que hi ha una diversitat cultural i per a garantitzar una convivència entre aquesta diversitat hauria de trencar la confusió que tenen perquè tot ve, crec, d'ignorància de que no es fa bastant esforç per aprendre, per entendre, diria, perquè ningú sap de l'altre i hi ha una confusió total entre els dues. Llavors, seria més la convivència i aclaració i trencament d'estereotips i de tota la confusió. Sí, jo ja per acabar, no? Crec que no sé si queda algú, sí. Que és un plaer veure com tanta gent defensa la seva llengua, perquè al final defensa el que és i que al final també em fa pensar que no hi ha llengües petites, no? Que hi ha mirades curtes, però que al final som el que parlem. I això fa que també garantir la diversitat lingüística garanteixi la qualitat democràtica del país que tenim i aquí es pot veure que volem continuar tenint-la. Així que gràcies.